La platja es fa neta. Es cuida el passeig, però hi falten les gandules i encara no hi ha data per instal·lar-les. Hemos entendido que los hoteles de la zona, algunos van abriendo, otros van a abrir a primeros de junio, y nosotros estamos un poco expectativas. Sí, la ocupación es buena, inmediatamente iniciaremos la actividad. Mà de Mallorca és l'empresa concessionària dels serveis de la platja de Palma. A canvi de dur-ne el manteniment, obtenen els beneficis del lloguer de les gandules. També gestionen aquests bars, els anomenats balnearis, que tampoc no tenen data d'obertura. Diuen que la viabilitat del servei no està assegurada perquè des d'octubre de 2019 no tenen quasi ingressos mentre que les despeses segueixen. L'estiu de l'any passat van tenir molts pocs clients. Ara reclamen davant els tribunals que l'Ajuntament de Palma els concedeixi ajudes. Ya hemos tenido que presentar un contencioso administrativo porque no ha habido respuesta. En un principio es pedir una ayuda y una colaboración. Bona part dels seus 200 treballadors estan en ERTO o són fixos discontinus en espera d'incorporar-se a la feina.